Posa't en forma amb Body Training, un entrenament complet i eficaç en el que treballaràs la força, el cardio i la flexibilitat. El taller està dividit en 4 blocs. Primer bloc, comencem amb l'escalfament. Segon bloc, exercicis de cardio al ritme de la música. Tercer bloc, exercicis de força i tonificació. I per acabar, tornem a la calma amb exercicis de flexibilitat i mobilitat. Esteu preparats? Som-hi!